Adéu, collons! Jaume! Jaume enfila't! Ara! Ara! En nom de tots els veïns del carrer de Creus i Rodalies, vingueu d'on vingueu, de la ciutat Jardí, del Palau, dels diferents barris de Mataró, de fora de Mataró, aquest carrer des de fa 32 anys para taula de matinades. Moltes gràcies per ser avui aquí. Aquest any s'ha editat un llibre amb els trets més característics de la Festa Major de Mataró i aquesta taula de matinades figurava com a taula representativa d'aquest acte que avui celebrem. Per tant, cada any que seguíssim entenent aquesta manera tan civilitzada d'entendre la festa. Per tant, primer els músics, després Tan civilitzades. no us poseu per aquí darrere, Que llega la coca. si em treu la feina tots els que anem servint. Aquesta és una taula nostra amb butxaca, que n'hi haurà per tothom. Res més, la gratitud a tots els veïns que han col·laborat, a tots els que trobem a faltar perquè no hi són, i a tots vosaltres, a tots els que heu vingut, bones santes, sent op, sent na! President! Em va agafar d'una baixada de sucre, però que em va venir al contrari del que passa sempre. Et passa dins.